Anem a estudiar circuits capacitius purs. En un circuit de corrent altern hi ha un generador de corrent altern de 330 volts i 100 terços en sèrie amb un condensador de 300 microfarads. Esbrina intensitat que passa pel circuit, el valor instantani de la intensitat, les expressions dels valors instantanis de la tensió o intensitat si prenen la intensitat a l'origen de fases. El primer que farem serà dibuixar el circuit. Anem a calcular la intensitat que passa per al circuit. Per això em prenen la llei d'Ohm que es diu voltatge és igual a intensitat per la capacitància. D'aquí podrem aïllar intensitat, voltatge, dividit la capacitància. La capacitància és la inversa de la freqüència angular per la capacitat del condensador. O també 2 pi per freqüència per la capacitat. És a dir, tenim 1 dividit 2 pi per cent per la capacitat. Són 300 per 10 a la menys 6 farats. I això ens dona una resistència de 5,30 ohms. I per tant, la intensitat és igual a 330 dividit 5,30 i això és igual a 62,26 amperes. Anem a calcular la intensitat, el valor instantani. Tenim I és igual a I màxima per sinus d'omega T i recordem que s'avança pi mitjos. La intensitat màxima serà igual a la intensitat per real de 2, 62,26 per real de 2 i, per tant, 88,05 amperes. Així doncs, tindrem intensitat és igual a 88,05 per sinus d'omega, que són 200 pi per temps, més pi mitjos. Ara, si agafem l'origen per la intensitat a l'origen de fases, tenim que la intensitat serà 88,05 per sinus de 200 pi per temps. Recordem que el que passa que ara la tensió va endarrerit pi mitjos, per tant, així doncs el voltatge serà voltatge màxim per sinus d'omega T menys pi mitjos, ja que s'endarrerà respecte a la intensitat. Ara tenim que V màxim és igual a voltatge per real de 2, 330 per real de 2. I, per tant, el voltatge instantani serà 330 per real de 2 sinus d'omega, que són 88,05, per T menys pi mitjos.